Anem a començar l'obra de teatre. És una obra de teatre curta, no és una obra de teatre convencional, ¿vale? És una obra de teatre que anem a demanar que vosaltres participeu, doneu l'opinió, sigueu potser directors i actrius de l'obra de teatre. Com a persones actives dins d'això, us anem a fer un precalentament, ¿vale? 50 abdominals. Anem a fer un precalentament de concentració. Quan jo digui gris, direu blanc, ¿vale? Gris, blanc. Gris, gris, blanc, blanc. I a l'inrevés. Blanc, gris. Blanc, gris, blanc. Blanc, gris. Blanc, gris, blanc. Gris, blanc, gris. Vale. ¿Vostè com es diu? Qué bueno. Toni. Toni. I vostè com se llama? Fàtima. Fàtima. Quan digui Fàtima direu Toni. I quan digui Toni direu Fàtima. Vale. Toni? Fàtima. Hi ha un dels personatges que es diu Toni. Fàtima? Toni. Blanc, Fàtima? Gris, Toni. Blanc, blanc, Fàtima? Gris, gris, Toni. Toni, Fàtima, blanc? Fàtima, Toni, gris. Molt bé, així és fins a les 2 de la matinada. Vale. La última, Toni, Toni, gris, gris, Fàtima? Fàtima, Fàtima, blanc, blanc, Toni. Cada vegada esteu deixant més coses fora d'aquí i esteu més aquí, vale? Una última, perquè... Sí. Fàtima, gris, Toni. Toni. Fàtima. Desorganitzats, però ho heu fet. Vale, anem a començar una obra que s'anomena La insuportable banalitat del tema. Què vol dir? És un tema banal. Anem a parlar de tonteries. Vale? És un tema que ningú... no es debat molt, vale? És simplement banal. Aleshores, volíem obrir un espai per parlar-ho, vale? Perquè nosaltres potser no ho trobem tan banal, ho trobem important. Però bueno, és una idea del Fons de Teatre per Tothom, espero que no us resulti banal a vosaltres, vale? Aleshores, com a personal actiu, heu de dir el que diuen els directors perquè comenci una obra, que diuen? Acció. Acció, molt bé. Aleshores, quan jo digui 3, vale? Preparats actors? Quan jo digui 3 direu acció, d'acord? Amb ganes, que us escoltin. Vale? 1, 2, 3... Acció! Bon dia, Somia. Què tal? Et deixo les darreres prestacions. Aquí tens el dossier. Hola, Josep. Bon dia, Raquel. Tot bé? Molt bé. Mira, aquí tens el cronograma. Val, perfecte. Que vagi bé. T'ho envio després, no? O... Sí, perfecte. Josep, ja tinc l'expedient. Ah, sí? Sí, t'ho envio per correu. Per correu intern? Sí. Val. I aquesta careta? Res. T'estàs rient molt, Què et passa? Vale. Que m'he presentat a les proves i he passat les oposicions. Per ser funcionària? Sí! Molt bé, t'agafaran. Després de 3 anys t'ho mereixes. Sí, quasi 3 anys, però bueno. Encara falta l'entrevista pel concurs de mèrits. Estàs molt ben preparada. Somia, tu tranquil·la que... Si no, tu qui serà? Però només li he dit a la Raquel, vale? La resta no ho sap. Soc una tomba. Número 13. Hola. Oi. Hi ha algú que m'atengui? Sí, dígame. No, vull dir que algú que m'entengui. ¿Lo va a tener? Tinc cita prèvia. ¿Con quién? Contigo no, seguro. ¿Amb qui? A ver, he quedado con María Bada. Sí, la cita previa es con Sumía Vara. No. María. Ha quedado con Sumía, soy yo. No. María. Aquí no hay ninguna María. ¿Me permite su DNI? No, ahora no te lo voy a dar.
¿Cómo pretendes que te lo... A ver, yo hablé aquí con una persona de aquí, no una persona que lleva un pañuelo en la cabeza, que no va a entender. Crec que el hijab no té res a veure amb la seva cita. Per tant, li demano respecte. Em pot dir que necessita? A ver, si no que me atienda a mí, que yo No, no tengo ningún problema. sí, Es que calma, no lo ves, calma, una mica, calma, Jo tenia el torn... És un poc solta. No, deixa'm a mi, que no et preocupis. Bon dia. Bon Quin dia. nom, si us plau? El tens aquí, que tinc cita prèvia. Ja, és que tenim moltes cites prèvies. Antoni. Antoni Serra. Sí. Per un empadronament, no? Sí, per un empadronament de la meva fura. Com? Perdona? La fura. Una fura, un huron. Sí, la fura, la meva mascota, que em van dir que tenia que havia d'empadronar-la. Vale. Els animals domèstics no s'empadronen, es donen d'alta al cens d'animals domèstics. Però això, un consens, sí, tot el veïnat està d'acord. Censar-lo. Això, censar-lo, perquè l'altre dia, mira, saps què? Es va perdre pel carrer i jo vaig patir horror. Llavors em va dir, escolta, que Em vols deixa el que... DNI, si us plau? Quin? El seu DNI, si us plau. Ah, sí. Molt bé. Val, aviam. Haurà d'omplir un formulari, d'acord? Perdoni un moment, sumi el formulari de pel cens d'animals. El 104, està a l'armari. Ara torno, Bé, què vol dir, que hauré de tornar? Sí. Ah, mira, aquí. No puc tornar, tinc la fura sola a casa i llavors... Doncs també ho pot fer per la web, com vostè Sí, prefereixi, home, oi? menys encara. Mira, l'altre dia vaig intentar pagar el rebut de la llum per Doncs m'ho porta internet. demà m'ho porta, val? Vale. Ah, i et portaré el Joan. Perdona? La fura. La fura que es diu Joan. Ara torno. Molt bé. Veus? Aquesta sí que fa cas. O sigui, aquí si no em fots tu, no em fot un puto cas. Ai. Perquè mira, jo soc bastant obert. Tot això que s'ha posat de moda ara, això dels gais i les lesbianes i els maricons i totes aquestes coses, perfecte. Ara, una dona que es fot un drap al cap, imagina't, el que he de fer, això ja passa de taca d'oli, Haurà algun problema? A mi m'agraden les noies. Bé, és el que jo dic, això de les lesbianes, no? Doncs perfecte. Ara, una dona, si tu creus que aquesta dona ho fa per què no? Que li han portat el cap. Està perquè és sumissa, perquè la volen lligar. Això sembla l'edat mitjana, i estem al ple segle XXI. No pot ser això, una mica de decoro, una mica de formes, estan en una societat normal. Escolta, si vol atendre el públic, que vesteixi Mira, com Déu mana. perdona, és que m'estan trucant i haig d'atendre, d'acord? Vingui, sisplau. Ui. Val. Aquí té el formulari, d'acord? Ja li he pres jo totes les dades, el DNI. Llavors no cal que fiqui res, simplement que signi en aquest requadre, d'acord? I té xip. L'animal té xip. Ah, no, per això sí, és el que em va dir la Guàrdia Urbana. Com que es va perdre i no tenia xip, doncs el podíem trobar i llavors em van dir... Doncs primer ha d'anar al veterinari, que li col·loquin, llavors, bueno, com ha vist aquí, ha d'omplir això, és l'únic que queda. Amb el número del... Sí, i ja està, i m'ho porta tot demà, d'acord? D'acord, bé, i li portaré el Joan demà. La fura, es diu ja. Sap per què li vam posar Joan? Li vam posar Joan perquè un cop que vam anar allà a caçar bolets, ens vam trobar que llavors l'amic aquest... Fins demà, adéu. Fins demà. Què et sembla? Oblidau. Una cosa, al final dinarem totes juntes o no? Número 14. Sí. Que no puc quedar... Tia, que no puc quedar, que encara m'he de preparar per l'entrevista pel concurs de mèrits. Vinga, et deixo que m'he de vestir i encara he d'assajar. Vinga, adéu. Per què no li he dit res a aquell home? Li hauria d'haver dit alguna cosa. ولاد حرام سارة العنصرية اللي فيهم. Però vinga, va, somia, que has d'assajar, t'has de preparar, perquè la meva motivació per aquest càrrec és millorar com a professional. M'agrada la meva feina. La meva experiència i la meva formació demostren que estic preparada per a aquesta posició. Què? Per què crec que sóc la millor? Perquè sóc l'única que s'aguanta els imbècils.
Què? Per què jo i no una d'aquí? Una d'aquí. En primer lloc, perquè faig molt bé el meu treball. I en segon, perquè tinc la nacionalitat espanyola. Aquesta no te l'esperaves, eh? Sí, tinc la nacionalitat espanyola. Què? D'on són els meus pares? Però què pinta aquesta pregunta aquí? Per què jo? Per què jo? Que com he arribat fins aquí? Que com una musulmana com jo no està fregant el terra? El terra fregaria amb tu! Estic farta! Com ho portes? Què? L'entrevista és avui, no? Ah, sí, nerviosa. Va, respira que t'agafaran. Val? Tu, a la teva. No facis res que no hagis fet mai. Soc jo el que tinc un peu fora, d'aquí. Com? Ah, no saps, no. La Raquel no em diu res, estic dint tarifa 2 anys i aquí ningú em diu res. No et renoven? Però has parlat amb ella? Bueno, a veure si la Raquel fa una mica un vot a favor. Perdona, Raquel, te'n recordes que et vaig demanar el certificat de català pel concurs de mèrits? És avui l'entrevista, Sí. oi? Perfecte. Abans de marxar, passa pel meu despatx. Perfecte. Sisplau, Josep, Anna, Toto, vale, sí? Avui és l'últim dia de les beques menjador. Aquest tràmit és molt important i necessito que ho fem el millor possible. Ja sabeu el que vull dir. Si cal em quedo fins més tard, jo. Molt bé. Bon dia! Hola, bon dia. Hola, si és per entregar els formularis, ja l'agafo jo. No, deixeu córrer, que vinc a veure amb ella. Ja li he dit que jo no Somia, vés a fer un cafè, vale? Tranquil·la. No em sembla. Sí, ja ho faig jo. Ja ho faig jo, no et preocupis. Deixa'm que ho faci l'Anna. És que no em sembla. Si cal, li dones un cop de mà. Bon dia. Hola, bon dia, maca. Mira, t'he vingut el Joan. El formulari, també. Mira, que l'hem tremaliat. Però ara també té una mica de son i està així. Però bueno, és ben A veure, deixa'm mirar el formulari, sisplau. Ah, sí, el formulari, aquí el tens, oita. Aviam. Crec que està tot bé, Sí, aviam. Sí, molt bé. Faltaria la fotocòpia del DNI. Ai, aquí si no és un all és una ceba, sempre falta alguna cosa. No l'he feta, no l'he... Bueno, no es preocupi, si vol acompanya'm a la planta baixa en un moment, ho fem i ho enllestim, si vol. Doncs vinga, perquè has vist la fura? Sí. Mira que és xula. Anem una mica treballada. vine aquí. Saps per què li vam posar Joan? Mira, perquè una vegada que vam anar a caçar bolets, llavors anàvem pel allò... Ah, bueno, ja ho sé, sí. Fastigós aquest home, Però és que a sobre, m'han tractat malament i s'estan sortint amb la seva, però és que m'ha tractat malament sense cap raó. És que haurien de poder fer alguna cosa quan surtin gent així. Tenir un protocol, no sé, organitzar-ho, això. Ja està. Sí? Ha sortit guanyant? No t'hi cap fiquis. No té importància. Bueno, almenys, a mi sí em sembla que almenys que es queixi, és molt desagradable aquest home. Bueno, és la feina que tenim, és que sempre és igual, o sigui, hem de tirar endavant. No sé per què t'afecten tant aquestes coses si saps que no són veritat. Què vols fer? O sigui, què vols fer? Rebaixar-te al seu nivell o...? Home, jo l'entenc que almenys estigui incòmode, no sé. És superhumiliant per ella aquesta situació, ho sento. Raquel, una cosa. Ha tornat el senyor d'ahir. Sí? Ja estaries dit? Sí. Perfecte, molt bé. Jo volia comentar que no m'ha agradat com m'ha tractat. Ah, sí, aquest home està molt desagradable de Somia. Però si ja sabeu que ens toca gent especial. Més aviat persones maleducades i respectuoses. Ja ho sé, Somia, però és que has de pensar que aquest home no et veu a tu, sinó al Bel. Jo la propera vegada m'aixecaria i el deixes sol i veuràs que canvia l'història. A veure. Crec que cal tenir traça i saber portar moments així. L'Anna avui ho ha fet molt bé. Si a cada provocació saltem i aturem la feina, mai l'acabarem. I ara la prioritat és que surti. Sí, però alguna cosa hem de fer, no podem deixar això passar.
Exacte, una solució seria el que ha fet avui l'Anna, que ha sigut atendre l'atenció al públic quan hi ha hagut un problema. Sí, per mi sí. Mira, mai m'ha queixat i mira que motius he tingut, vale? Però és que jo no estic d'acord perquè si deixem passar això, tornarà a succeir. Hem de fer alguna cosa entre tots. Però ja saps que hem de tenir traça. Ja ho saps. No estic d'acord amb el tema de traça. Traça en tinc i ho he demostrat durant tots aquests anys, vale? Perquè vosaltres sou conscients dels comentaris que he de suportar cada dia? Com, tu en saps de gestió? Però tu ets d'aquí? Però no sembles d'aquí. I els teus pares d'on són? Però tu com has arribat aquí? I més comentaris com aquests i bla bla bla. Calma, Somia. Saps que ets molt important per nosaltres, però no cal anar a la contra. Hem de rebaixar conflictes i això ens està afectant a l'ambient laboral. Nos hem de buscar la manera... Somia, una cosa, aviam. És que si tu prens tan a pit acabaràs malparada. Sí, és el que t'he dit abans, no t'ho prenguis personal. Aquesta gent no et veu a tu, sinó el que representes. Què represento? Sisplau. Què? Doncs que les dones amb vel normalment són sumisses i no surten de casa. És que no es pot entendre que hi hagi una excepcional com tu que vagi de moderneta i treballi. Exacte. Somia! Hola! Passa, sisplau. Bismillah. Què tal, com estàs? Bé. Bé? Motivada. Molt bé. Motivada, això és el que necessitem. Bé, m'han comentat que... Bueno, no han comentat, pel que veig que vols accedir a la plaça ja de funcionari. Sí. Fixa. Sí. Fixa. Molt bé. Bé, he estat mirant el teu expedient i, escolta'm, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Molt bé, mèrits, els mèrits de sobres, estar aquí, experiència 3 anys aquí, bufet d'advocats, 4 idiomes. 5 idiomes. Sí? Bueno, Déu-n'hi-do, no està malament. Estàs contenta amb la feina? Molt. Sí. La Raquel també, t'aprecia molt, està molt contenta. Però, saps què? M'ha comentat que potser, no sé, que hi havia alguna mica d'entrebanc amb l'atenció al públic, que hi havia alguna coseta que no sé, que no anava bé. M'ha dit que ets una mica teva, que ets molt teva. Què vol dir? Bé, que ets una mica així, que tens caràcter. Només cal veure't, vull dir, estàs fent pas tu mateixa, has acabat les carreres, has fet mèrit, tot sense deixar la teva cultura ni les teves conviccions, que això és molt, i si em permets que t'ho digui, amb un català exquisit. Sí, té un català exquisit perquè sóc catalana. Bé. Comentava amb la Raquel, m'ha comentat que potser, ara en aquest moment, el teu lloc de feina seria els arxius. Què? No, jo he demanat per la mateixa plaça i al mateix lloc. Ja. Sí. Tu disponibilitat, poder-te moure, desplaçar-te, etc. No estàs casada, oi? Aquest no és el meu recorregut. Jo he demanat per aquesta plaça i al mateix lloc. No entenc aquest... No. Passa que als arxius falta gent, ara l'Ajuntament està obrint places en els arxius, jo crec que estaries bé, vull dir que és una cosa que... M'esteu dient de baixar de nivell? No, només pensa que és una feina per tota la vida, vull dir, el nivell no, el que passa que estaràs, diguéssim, als arxius. I és on necessites. M'esteu demanant de baixar de nivell professional. A mi m'agrada on estic, m'agrada estar de cara al públic, ho faig molt bé i a més hi ha un plus econòmic per estar d'atenció al públic. Ja, entenc. Puc fer-te una pregunta personal? Sí? Tu sempre portes el mocador. No creus que et porta més problemes que avantatges? Què vol dir? Bé, jo crec que estaràs molt bé en els arxius. Stop! Fins aquí l'obra de teatre. Una aplaudiment.
podeu seure. Ara us toca a vosaltres, anem a parlar del que hem vist a l'obra. Vale? Penseu que aquestes coses passen? Sí? Tothom pensa que això passa. Vale. Qui dels personatges, bueno, és una situació real, potser a ningú li ha passat, però anem a parlar d'una situació real.